Hola, em dic Montse Girona, treballo per la cooperativa del Moster, una societat fundada l'any 64 que des dels seus orígens ha tingut una forta implicació dels seus socis en el dia a dia de la cooperativa. Aquest fet ha ajudat a que hi hagi hagut un sentiment de pertinença i un fort relleu generacional en el qual s'han traslladat els valors de fer un oli com si fos per casa, primant la qualitat per damunt de tot. Un altre fet a destacar de la nostra cooperativa és la molt reconeguda Festa de l'Oli, que des de fa 39 anys portem celebrant de manera ininterrompuda. De fet, som la primera cooperativa que va dur a terme aquesta iniciativa de celebrar l'arribada del nou oli en una festa. Des de la cooperativa us invitem a visitar la nostra pàgina web, a visitar-nos a nosaltres i, per què no, a tastar el nostre oli.